La promoció de la llengua valenciana és un dels principals objectius de diferents iniciatives que es desenvolupen en l'àmbit de la cultura, a banda de les que llança la pròpia Generalitat Valenciana. Ja siguen les arts escèniques, el cinema o la literatura, existeixen guardons que incentiven la producció cultural en la llengua autòctona del territori valencià, paral·lelament a les ajudes en aquest sentit que llancen les administracions. Un d'aquests guardons és el Premi Enric Valor de novel·la en valencià que s'ha entregat a la ciutat de Castalla. El premi té doble valor per a la capital de la Foia, localitat natal del conegut escriptor que dona nom al guardó i reconegut com a un dels principals defensors de la llengua valenciana durant el segle XX. Un premi que ha recaigut en la novel·la El paradís a les fosques, de l'autor Vicent Dussó i Mezquita, on l'escriptor aborda la història d'un comercial d'èxit que veu la possibilitat d'escalar social i econòmicament. El premi està valorat en 20.000 euros i permetrà la publicació de l'obra guanyadora i la difusió de la mateixa. El protagonista, com els deia, creu que la vida consisteix a escalar posicions en l'àmbit social i econòmic i està disposat a qualsevol cosa per aconseguir-ho. L'obra s'estructura en dos àmbits diferents. D'una banda, les peripècies del protagonista, el contacte que estableix amb les altes esferes de la societat i la relació amb Carol, la seva esposa, i amb la seva mare, que queda vídua en els primers compassos de la novel·la. De l'altra, va emergint el passat fosc de la seva família, que trencarà el vel de silenci amb què tots l'havien ocultat i irromprà en la vida de Maties i li farà plantejar-se el perquè de cada cosa. La novel·la qüestiona una filosofia de vida que fins fa no res era plenament acceptada per una gran majoria de la societat i segons la qual l'èxit consisteix a aconseguir, al preu que siga, les diferents metes que es presenten. La seva obra ja s'ha guanyat entre nosaltres un reconeixement i una audiència que encara hauran de créixer més la seva actitud com a valencià, compromès com a home que va saber treballar en temps difícils amb fermesa i eficàcia. Sempre guiat per una estima insubornable a la pròpia tradició cultural. Fa temps que desperta adhesions afectuoses entre nosaltres. Per tot això, Enric Valor ha de tindre un lloc en l'escola valenciana. Per reviure el seu món, convençut pot ser que res no mor del tot. El Premi Enric Valor de novel·la suposa a dia d'avui un dels guardons de referència en llengua valenciana a tota la regió i més enllà. Tant és així que en aquesta nova edició s'han rebut un total de 19 obres provenents de totes les províncies valencianes, a més de les províncies de Barcelona, Tarragona i Girona, a Catalunya i també de les Illes Balears. Per a nosaltres, Enric Valor era, o és encara, un mite, una figura de primer ordre que ens permetia enllaçar la recuperació lingüística i cultural del nostre país, per la qual lluitàvem i lluitem encara, amb les arrels, amb l'època fosca en què tot era molt difícil. Un temps d'incomprensió i de persecucions, de clandestinitats i d'esforços generosos. Un temps i una gent, sense la qual hauríem deixat d'existir com a país, com a cultura i com a llengua. Esperàvem a casa d'Enric Valor un mite i ens vam trobar una persona plana, humil, afable, educadíssima i atenta com n'he conegut poques. Ell, que era tan gran, un homenot, com deia abans, un referent. Estem en la 23a edició del Premi de novel·la Enric Valor, que ve d'una manera continuada impulsant la Diputació Provincial d'Alacant. Avui, a més, és la segona edició que fem d'una manera tan calorosa i entranyable aquí en Castalla, en la població natal d'Enric Valor, i crec que continuarem més anys, alcalde, així és que és clar que aquest acte és molt benvolgut aquí. És la pròpia Diputació d'Alacant que convoca aquest guardó, amb el suport de la Càtedra Enric Valor de la Universitat d'Alacant i de l'Ajuntament de Castalla.